bon dia. Som l'Escola dels Castanyers de Viladrau i som 5 alumnes de cicle superior. Avui us hem vingut a presentar el Petxacutxa sobre les webs que comuniquen a la gent. Esperem que us agradi. Què són aquestes webs? Són comunitats virtuals que interactuen amb persones. Les webs ens permeten facilitats però també conflictes. Un dels conflictes que ens aporten és el bullying. I una de les coses bones que ens aporten aquestes webs és que et pots informar més ràpid i veure diferents formes de pensar. Què aporten a les persones? Preguntant a moltes persones, ens van dir que el que els aporta majoritàriament era informació d'última hora, xafarderies, poder-te comunicar amb altra gent que no coneixes, poder comunicar-te amb la gent que estimes i fins i tot algun conflicte. Snapchat és una aplicació que et permet ficar filtres i compartir-los. Els creadors, Bobby, Eva Spliger i Reggie Rats, es va llançar el 2015. Es va llançar amb molta força, ja que molta gent té Snapchat. Instagram és una web desenvolupada per Kevin Systrom i Mike Krieger a l'any 2010. Aquesta web es fa servir per penjar imatges i vídeos. L'aplicació permet als usuaris fer fotografies i altres coses i va ser dissenyada originàriament per iPhone, iPad i iPod amb el sistema iOS. YouTube és un servei d'allotjament de vídeo. És comercial, creat per Steph Chen, Jawad Karim i Chad Harley. És en més de 43 llengües i es va llançar el 14 de febrer del 2005 als Estats Units d'Amèrica. I aquest és el seu logo. El Google. El Google és una web fundada l'any 1998 per Larry Page i Sergey Brin. El Google serveix per buscar informació. A través d'aquesta web també pots comprar coses, roba, mòbils, bitllets d'avió, etc. En el Google també hi ha el Google Maps, que et guia com pots anar a aquell lloc que tu vols. Facebook. Facebook és una xarxa social creada per Mark Zuckerberg, que permet compartir textos, likes i dislikes, imatges. És la xarxa social més popular i, a més, va comprar Instagram. Jo crec que gràcies al Facebook molta gent pot veure fotos d'altra gent, comunicar-se entre ells o fins i tot retrobar-te amb persones que fa temps que no has vist. TikTok. Musical.ly es va llançar el 2009. Els creadors, Tesla, Dr. Loki i Benny Blanco. Però TikTok el va comprar. TikTok es tracta de fer vídeos graciosos o playback. Els creadors, Zuzu i Louis Yang. Smule és una web americana. Va ser fundada el 2008 per Jeff Smith. Serveix per cantar. Es pot cantar en sol o duets amb gent de tot el món. També pots cantar amb cantants famosos i pots aplicar-te filtres. WhatsApp. Creat per Brian Acton i Jan Koum, la seva versió inicial es va llançar el 24 de febrer del 2009. L'origen del nom del programa sorgeix d'un joc de paraules angleses. WhatsApp, que significa què fas, com va això, etc. Combinada amb App, que significa aplicació. eBay. eBay és el centre més gran de compra per internet. Com funciona? Un botiguer posa a la venda qualsevol tipus de producte, des de coses antigues fins a llibres, articles esportius, etc. Ho posa a la venda en el portal d'eBay i el comprador ho pot adquirir des de la web fins a casa seva. Badoo és una red social fundada l'any 2006 per Andrei Andreev. El Badoo serveix per, quan no tens parella, trobar una cita amb alguna persona. Has de penjar la teva foto i una persona t'enviarà un missatge. Jo considero que el Badoo és una bona web per fer un primer pas amb una persona, però és millor conèixer una persona cara a cara. Twitter és un servei que permet als usuaris enviar missatges de text d'una llargada màxima de 280 caràcters anomenats tuits o piulades. Els seus creadors són Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone i Evan Williams. I el seu nom de veritat era TWTTR. Les webs més utilitzades a Espanya són LinkedIn, Google, Twitter, Facebook i Pinterest. Estan considerades per tal des del 2018-2019 i aquestes són unes de les quals ja us hem ensenyat abans.
Com ens ajuden a nosaltres? Aquestes webs sovint ens fan sentir felicitat, tristesa o de vegades intriga per qualsevol imatge o qualsevol text. Aquestes webs que comuniquen a la gent ens fan sentir sentiments diferents i si ho aprenem bé podem aprendre moltes coses. Ara us citaré algunes persones que s'han fet famoses gràcies a les webs. Lisa Elena, les millors de TikTok, Malbert, crític de programes de televisió, The Rebecca Twins, dues bessones que practiquen gimnàstica artística i s'han fet youtubers ensenyant el que fan. Coses positives sobre les webs. Pots relacionar-te amb gent d'altres països i pots contactar amb gent que en la vida quotidiana no es podria accedir i aprendre més. Coses negatives sobre les webs. Les persones normalment es fiquen filtres per fingir allò que no són i és molt fàcil poder enganyar l'altra gent o fins i tot a tu mateix. A més, depèn de quina foto pengis, et pot afectar la teva vida real. Esperem que us hagi agradat el nostre pitxacutxa sobre les webs que comuniquen a la gent. Nosaltres ens hem passat molt bé fent aquest projecte. Esperem que us hagin aportat alguna cosa i gràcies a la seva atenció.